Silvia Orriols, bienvenida y muchas gracias. Vamos a empezar a preguntarle, si le parece, por ser independentista ahora, después de lo que ha ocurrido en Cataluña, que hay unos cuantos partidos independentistas, prometieron que en 18 meses Cataluña sería una república independiente y muchos años después, bueno, pues hubo un artículo 155, hubo presos, todavía el señor Puigdemont está en Waterloo. ¿Es posible pensar en una independencia hoy en dia en Catalunya? No només és possible, sinó que és imprescindible fer-ho, perquè és l'única fórmula que té aquest país per sobreviure a la globalització que ens amenaça i, per tant, hem de revifar aquest anhel independentista com sigui i refer-nos d'aquesta temptativa fallida de 8 segons. I és el que estem provant des d'Aliança Catalana, tornar a encisar i engrescar la població civil per reconduir-la cap a aquest anhel independentista. ¿Y cómo se puede hacer eso viendo el intento fallido anterior? Entiendo, porque supongo que sus anhelos no se diferencian tanto de los de Junts o Esquerra Republicana, por ejemplo, y sin embargo, bueno, pues pasó lo que pasó. Mesos després, i rumiant-hi molt, el que sí que considero és que tots aquells líders del procés es van veure empesos per la pròpia dinàmica de la població civil a actuar i que per ells mateixos no ho haguessin fet, perquè és evident que no van preparar el terreny, perquè no tenien intenció real de proclamar la independència, ni van mantenir-se ferms un cop la van haver proclamada. Un va fugir directament a Waterloo, l'altre es va lliurar als tribunals espanyols, per tant no hi havia una voluntat real d'executar i de mantenir aquesta independència. Nosaltres sí que tenim aquesta voluntat real i precisament per això hem sortit a la palestra, per reivindicar-ho. Estamos aquí delante del Ayuntamiento de Ripoll, donde ondea la bandera, también la bandera española. Yo quería preguntarle, porque escuché en una ocasión a Salvador Illa, que le decía a usted en el Parlamento, en un rifirrafe de estos que se tienen habitualmente, sí. Le decía que usted o su independentismo, su fórmula no tiene credibilidad. Y ponía como ejemplo, fíjese, una independentista que está, no es textual, pero la idea era esa, en el Ayuntamiento de Ripoll donde ondea la bandera española, decía. Sí, bon dia, bon dia. Bon dia. Sí, bé, sí, Déu-n'hi-do. Bé, nosaltres som independentistes, el que no som és suïcides, i en aquest sentit és evident que mentre estiguem regits sota la legalitat espanyola no podem incomplir-la perquè això ens manaria cap a una inhabilitació, i és probablement el que pretenen el senyor Illa i tots els nostres opositors polítics, que ens suïcidem políticament per un símbol, i això no passarà perquè evidentment nosaltres tenim visió d'estat, tenim molt clar el nostre objectiu i no deixarem que ens inhabilitin políticament ni que ens deslegitimin políticament pel simple fet d'haver de col·locar forçosament i per imperatiu legal una bandera espanyola. Nosaltres incomplirem la legalitat espanyola quan haguem vestit una legalitat catalana que ens empari. I de moment no som en aquest escenari i és evident que aquest escenari no hi arribarem des de la Comtal Vila de Ripoll, sinó des de la màxima institució del país, que és la Generalitat de Catalunya. ¿Tiene usted un horizonte temporal o no se arriesga tampoco? Hola, bon dia. Horitzó temporal vol dir un termini per fer efectiva la independència. Sí. Evidentment no és la nostra voluntat fixar una data ni dir que ho farem en 24 hores, com s'ha dit per part d'algun polític, sinó que primer cal assentar les bases perquè sigui fiable aquesta independència i perquè pugui mantenir-se en el temps. I això, evidentment, ens ha de dotar prèviament d'autosuficiència energètica, d'autosuficiència alimentària, davant l'eventual boicot que ens produiran alguns països de la Unió Europea per pressions espanyoles. Per tant, hem de vestir aquest escenari que ens permeti sobreviure els primers mesos de la futura independència. No serà ràpid, això és evident. Para usted, ¿qué es Cataluña en España? Una colònia. Ara mateix estem colonitzats per l'estat espanyol, que ens saqueja a nivell fiscal, a nivell econòmic, s'emporta bona part dels diners que recaptem al nostre país, que no es reinverteixen directament en el benestar i benefici dels catalans, sinó que serveixen per dotar comunitats autònomes espanyoles de serveis que en aquells casos són deficitaris.
Bueno, esto no es lo que dicen las cifras. Bueno, las balanzas fiscales no, porque no se publican. I no es publica precisament per això? Bueno, sí. Pero las cifras dicen que Cataluña tiene una deuda con el Fondo de Liquidez Autonómica, etcétera, por encima de otras comunidades. No tenim absolutament cap deute, sinó que estem asfixiats fiscalment per l'estat espanyol, que, com he dit abans, ens saqueja les arques públiques. En cuanto a lo de colonia, tampoco parece que sea un término, en fin, yo no he visto nunca el término colonia, ¿no? Del imperio español. Segons la definició de l'Institut d'Estudis Catalans, coincideix àmpliament amb l'escenari que estem visquent a dia d'avui a Catalunya. ¿Sigue usted de cerca la política española? No massa. Le voy a hacer una pregunta que igual me dice que es ciencia ficción, pero sí me gustaría que me la contestara. Si usted estuviera ahora en el Congreso de los Diputados, hay partidos catalanes que lo están, y de usted dependiese decantar una moción de censura contra Pedro Sánchez, el presidente del Gobierno, ¿votaría para acabar con el mandato de Pedro Sánchez o no lo haría? És que a mi la política espanyola no m'interessa gens i, per tant, ni vull governar ni vull fer ingovernable Espanya. El que vull és alliberar Catalunya del jou espanyol i, per tant, la política espanyola, en aquest sentit, que se la facin els espanyols de la mateixa manera que el destí dels catalans l'hem d'escollir nosaltres. Entonces, a toda esta gente que se juega cenas y cenas diciendo, al final, Alianza Catalana se presentará a las elecciones generales porque se sacaría mucho dinero por las subvenciones que obtendría, bueno, constitucionales, etcétera. Jo els recomanaria que no s'hi juguessin massa res, perquè tenen les de perdre. O sea, no va a haber Alianza Catalana en el conjunto de España. No, almenys mentre jo formi part d'Aliança Catalana. ¿Tienen ustedes posibilidades de presentarse en toda Cataluña, en todos los pueblos ahora mismo? ¿Tienen el suficiente músculo? Tindríem probablement el suficient múscul, però no els suficients recursos. Som una formació petita de nova creació que no disposa de la logística ni dels estalvis d'altres formacions polítiques que fa molts anys que xuclen de la mamella pública i, per tant, és difícil que puguem realment presentar moltes candidatures. Presentarem candidatura allà on tinguem un equip que tingui possibilitats reals d'obtenir una bona representació a dins els consistoris o fins i tot d'obtenir les batllies i prioritzarem, evidentment, aquelles ciutats i poblacions on creiem que són més evidents aquestes problemàtiques que nosaltres denunciem en el nostre dia a dia. ¿Han pensado en, por ejemplo, el cabeza de lista por Barcelona? Sí, tenim una persona, ja hem parlat, esperem la seva resposta formal i un cop doncs la tinguem farem públic el seu nom. Yo he leído que Jaume Giró, que fue conseller con Junts, fue tentado por Alianza Catalana i que les dio calabazas. ¿Esto es así? A mi em va sobtar molt perquè jo no en tenia constància, a mi ningú em va notificar que s'hi haguessin posat en contacte, sí que després hem sabut que un militant, o sigui ningú que formés part del comitè de govern, sí que va fer aquesta temptativa de saber si estaria interessat per proposar-me'l precisament a mi per si m'interessava per Barcelona, no? Però en cap moment jo vaig saber que se li plantejaria i en cap moment vaig tenir retorn de que se li hagués plantejat fins que ell mateix doncs, ho va fer públic i de fet per això ho vam negar rotundament a xarxes perquè és que no teníem cap tipus de constància que s'hagués pensat en aquesta persona ni que se li hagués plantejat. I ja et dic, va ser per part d'un militant, de ningú del comitè de govern. Ajá. Le voy a preguntar, porque independientemente de Jaume Giró, ¿no? Lo que nos llega, y hablo del último estudio del Centre d'Estudis d'Opinió, que proyecta más o menos el estado del voto en Cataluña. A ustedes les daba 20 escaños sí. en unas hipotéticas elecciones catalanas. A ustedes les daba 20 escaños, o sea que es una subida estratosférica, sí. Y entiendo que muchos de ellos procedían de Junts o de Esquerra o de otros partidos, incluso puede que de los comuns o de los socialistas o de... En fin, de tothom. De Vox. És que hi ha persones de tots els partits polítics o votants de tots els partits polítics que ens han manifestat obertament que ara som la seva opció política, no? Que realment amb qui se senten representats és amb nosaltres i provenen de marcs i de situacions molt diverses, que és això precisament el que sobta de nosaltres, no? Que hem set una formació política que, malgrat ser etiquetada d'extrema dreta, hem set capaços de captar l'atenció i el vot de persones de totes les classes socials, de tots els orígens i de totes les ideologies. ¿Y se le ofrecen? Es decir, gente que ha estado en cargos
o en la órbita o pegando carteles, militantes de base de Junts, d'Esquerra, del PSC, jo què sé, se li ofrecen per entrar en el partido? Sí, de fet hem tingut diversos regidors i fins i tot batlles també de diverses formacions polítiques, també de grups independents, és a dir, de no formacions d'aquestes tradicionals i consolidades, que s'han apropat a nosaltres de cara a les properes llistes municipals. Certament tenim un bon llistat que va engruixint-se a diari. Por ejemplo, que usted ha dicho que uno de los problemas de la pérdida de las esencias, ¿no?, de Cataluña, sí, es precisamente la inmigración o la no integración de la inmigración, para ser exactos. Sí. Penso que la immigració descontrolada, massiva i invasiva que hem rebut durant les darreres dècades ens ha canviat el paisatge humà dels nostres municipis i ha tingut una afectació negativa no només en els serveis públics, sinó també en termes de seguretat i en termes culturals, no?, de substitució lingüística i cultural. I penso que som a temps de frenar-ho, però que cal posar fil a l'agulla de manera immediata. ¿Y de qué manera hay que poner la aguja, o sea, el hilo en la aguja, o de qué manera hay que acertar con la inmigració? Cal aplicar una moratòria immediata en immigració, és a dir, que no n'entri cap més, fins que haguem tingut temps de fiscalitzar el que hem deixat entrar, perquè realment no sabem el que tenim a dins. No hem revisat antecedents penals de totes les persones que han fet irrupció de manera legal o il·legal al nostre territori. No sabem tampoc quin carnet de vacunació ens porten, d'aquí l'aflorament de malalties que ja eren erradicades al nostre continent, i tampoc sabem si han vingut aquí amb intencions d'incorporar-se al mercat laboral i d'adaptar-se a les nostres normatives i als nostres valors, o han vingut aquí per contra a viure de subsidis i a abusar dels nostres serveis públics. Per tant, cal fer una repassada de tot el que tenim dins abans que n'entri cap més. I a partir d'ara, tots els que vulguin entrar ho han de fer amb contracte de treball i amb la promesa de que no hi haurà reagrupaments familiars, perquè realment acaben sent una càrrega social pels contribuents i nosaltres no admetem una immigració que suposi una càrrega i no pas una millora o un benefici pel país. ¿Y usted tiene alguna fórmula para evitar, porque usted dice, no podemos dejar que entren más? Bueno, sí. Només hi ha una fórmula, que és la restitució de l'estat català i el control estricte de les nostres fronteres. Bueno, eso sota el marc espanyol és evident que, com que incompleixen reiteradament la seva pròpia llei d'estrangeria, no aconseguirem mai limitar la immigració. Al contrari, Espanya està interessada en enviar-nos el pitjor de la immigració aquí a Catalunya per crear aquesta crispació i aquest ambient d'inseguretat, i per tant dins el marc espanyol no aconseguirem el benestar que ens mereixem. ¿A qué se refiere cuando dice que España está empeñada en mandarnos lo peor de la inmigración a Catalunya? Arriben a Canàries i els pugen autocars i cap a Catalunya ja se n'ocuparan els catalans. Doncs n'estem una mica tips d'aquesta dinàmica, i si ells els deixen entrar i els permeten entrar, que se'ls quedin. Bueno.